Hi serem. I jo també. I jo. I tu? Vols fer-ho possible? Enguany, l'11 de setembre hem de ser molts més que l'any passat. Hem de ser-hi tots, units per un país nou. Perquè l'11 de setembre, tots junts, convocarem la consulta. Perquè el 9 de novembre depèn de tots. El 9 de novembre depèn de tu.